L'executiva del partit, a proposta del president del grup parlamentari, ha acordat que els nostres candidats a la mesa del Parlament seran com a vicepresident Higini Clotas i Cierco i com a secretària Montserrat Tura i Camafreita. I han de saber també que hem decidit formalment el vot negatiu a la investidura del senyor Artur Mas, que suposem que serà la persona que rebrà l'encàrrec de la presidència del Parlament per sotmetre's al debat d'investidura. Tenim uns criteris estrictes de paritat i sempre que hi ha la possibilitat de nomenar dues persones per un mateix organisme, doncs els utilitzem. Nosaltres volem una mesa del Parlament potent, amb gent amb experiència, amb gent amb projecció pública i política, i ens ha semblat que el capital polític de Montserrat Tura no, en fi, s'ha d'utilitzar de moltes maneres, però una de les primeres que tenim al nostre abast és aquest, i per tant, i lògicament d'acord amb ella, farem aquesta proposta perquè sigui aprovada pel ple del Parlament.